Josep Rull i Jordi Turull han tornat a la presó de Lledoners aquest dijous al vespre, acompanyats de les seves parelles, després que la justícia els hagi suspès el tercer grau. Els polítics han saludat les persones que hi havia concentrades en suport i han carregat contra la decisió judicial. Si creuen que amb la nostra presó nosaltres sortirem rancuniosos, sortirem amb el caràcter agrat, s'equivoquen i s'equivoquen molt, perquè la nostra és una causa de llibertat expressada en positiu, d'aquells que volem sumar, que volem construir, que volem somiar i que guanyarem els somnis. La justícia ha suspès aquest dijous el tercer grau de Josep Rull i Jordi Turull, però no el de Carme Forcadell i Dolors Bassa. Cada decisió depèn d'un jutge diferent i han fet interpretacions diferents de la mateixa llei. La magistrada de Vigilància Penitenciària 5 de Barcelona ha fet cas de la petició de la Fiscalia i ha suspès el règim de semillibertat de Rull i Turull, com va fer fa dos dies amb Junqueras, Romeva, Forn, Sánchez i Cuixart. El tercer grau els ha durat dos caps de setmana. Va ser el 17 de juliol quan van poder sortir de la presó per passar el primer cap de setmana a casa.